Estem en un lloc absolutament emblemàtic pels barcelonins, el Fossar de les Moreres. Qui no ha sentit alguna vegada allò del Fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor? Doncs aquí estem, el Fossar de les Moreres. I aquí tenim ara un restaurant Vegetalia, que és un nom absolutament conegut per tothom dins del món dels productes i de la cuina ecològica. Bé, Vegetalia va començar com una empresa de productes, però ara, a més, ha començat a obrir restaurants. Però tot això ens explicarà el Salvador Sala, que és el propietari de Vegetalia. Aquí el tenim. Què tal? Molt bé, bon dia. Bon dia. Ja l'agafo jo, ja. Bon dia. Molt bé. Ja que jo te'l tinc aquí a punt. Bueno, doncs com deia abans, aquí el lloc aquest emblemàtic del Fossar de les Moreres, la Catedral del Mar, que bueno, té molta història, hi ha hagut molt de rebombori i que recorden doncs, molts morts que hi han hagut aquí. Vegetalia, doncs, és... posem que Vegetalia alimenta la vida. Vull dir que el que donem aquí és vida i foc nou i per trobar-se la gent més sana i més bé i viure amb confiança i amb més harmonia amb l'univers. Vegetalia Restaurant és fill directe de Vegetalia, empresa de productes. Com comença? Sí, clar, Vegetalia ja porta 29 anys i mig funcionant a Castellcí, a la comarca del Moianès, ara del Moianès. Molt bé, i allà doncs, vaig començar jo a fer els primers passos ja fa 72 anys i la setmana que ve 73. Carai, hi ha que dir que el Salvador Sala, una família absolutament arrelada, una família arrelada a Osona, perquè ell és descendent directe del famosíssim Joan de Serrallonga. Això mateix, que es deia Joan Sala Ferrer, que era de Can Sala de Viladrau, i de Can Sala van passar els descendents, els que van quedar de la família, van anar a Tona, un germà i un pare, van anar a Can Riera de Tona i, curiosament, el 1714 va arribar el primer Sala a Castellcí. I ara doncs, ja s'ha anat escampant i som uns quants que venim d'aquesta branca, perquè de sales n'hi ha molts, pels indrets, perquè vol dir la funció del que és una sala, oi? Crec recordar que la família se'n va anar, es va dispersar primer per la gran guerra que els hi van fer a tots els això mateix, sí. Això mateix. Llavors, sí, els hi van prendre tot, es van quedar a la misèria, van viure, inclús que llavors, esclar, hi havia els amos de les cases de pagès, doncs eren gent de missa i de poder, i aquests els tenien molt marginats durant molts anys. Vull dir, en concret, la família meva, doncs venien d'una masia que es diu Les Solanes, que ara està enderrocada, que ja fa almenys 30 anys que no hi viu ningú. I perquè és de les més míseres de Castellcí. Bé, hi ha que dir també, una cosa que em fa molta gràcia, és que aquesta família es va sustentar gràcies a cultivar... No, cultivar no. A trobar-les, sí. Van ser un dels primers buscadors de tòfones de tot l'estat espanyol, perquè va arribar un francès a Centelles i va començar a comprar tòfones a Centelles. Els diumenges, al mercat de Centelles, baixaven les tòfones i en allà el comprador que hi havia aleshores a Centelles, que penso que es deia Prims, va dir, allà aquella casa que hi ha molta quitxalla i tenen feina a viure i que les cullen per donar-les en els porcs, doncs les portaran cap aquí. I diu que em baixaven, m'explicava el meu avi, que ja baixaven amb la mula el diumenge, amb sacs de tòfones cap al mercat. Qui tenia a dir que allò que donaven els porcs després tenia un producte? Això mateix, estrella de la sí. gastronomia, I després va sortir el ressorgiment econòmic d'aquesta gent, de poder sortir d'aquella masoveria de misèria
doncs que ja tota la família van comprar una casa per cada fill al carrer de l'Amargura de Castellcí. Gràcies a la tòfona. Gràcies a la tòfona. I després va arribar el Salvador. Bueno, jo vaig arribar després, però sí, Va dir, Vegetàlia, anem a fer Vegetàlia. Bueno, va venir molts alts i baixos també, que vaig tenir jo personals, però sí que una mica era fer la conserva i les tòfones sempre m'ha arribat i també vaig tenir una certa prosperitat comerciant amb tòfones. I és el que em va fer conèixer tota la França, tota la zona de menjar delicatessen de la plaça La Madeleine de París, que hi ha la Maison Fouchon, i són els primers del món de comercialitzar tòfones, i això em va donar una visió del menjar més delicat. Bé, com comença Vegetàlia, exactament? Bueno, Vegetàlia arrenca per una història personal meva de començar a estudiar la macrobiòtica. I a partir d'aquí vaig fer cursos a Suïssa, vaig anar a l'estranger i allà hi havia uns productes que aquí no hi eren, com és el seitan, el tofu, el tempe, la proteïna vegetal, i aquí vaig veure que era una alternativa a la carn, que allà a casa sempre també hi havia, era una petita tocineria, i vaig fer el canvi que podíem portar un altre tipus d'alimentació. Tot l'espai que ara té Vegetàlia, que és molt gran, a les afores de Castellcir, el comences a l'obrir tu o ja venia de la família? No, l'espai que estem ara, allà a Mas Montserrat, l'hem comprat ara. Sí. Perquè és immensament gran. Hi ha un hort ecològic fantàstic. Sí, sí. Ve gent de molts llocs a estudiar allà el cultiu de molt producte. Sí, ara, sort d'això, tenim a l'estiu, tenim becaris que ens ajuden a l'hort i el fem més sostenible, i vull dir que venen a aprendre i ens ensenyen a cultivar. Us ensenyen o els ensenyeu? Les dues coses. Les dues coses? Sí. Venen a fer pràctiques, diguéssim. I llavors porten nou sistema de cultiu, i aquest dia va arribar que amb un soci em va dir: per què no posem a Barcelona un restaurant vegetarià? I vam començar al carrer Escudellers, que encara hi és. Que encara hi és, sí. I ara ja n'hi hem afegit 2 fills més, un a cada cantó. Aquest estava al Gòtic, i ara en tenim un al Raval i un altre al Born, que és aquest d'aquí. El Born és aquest on estem ara, al Pla de les Moreres. Sí. La carta és exactament la mateixa? La carta és la mateixa per tots tres, per fer-ho més assequible, i és un menjar relativament barat i de molta qualitat. Bé, aquí al costat tenim una mostra del menú d'avui, aquí en aquest vegetari del Fossar de les Moreres. El anem a veure? Sí, això mateix. A veure, aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plats. Aquests plats són el menú d'avui, m'han dit. Sí, es pot triar 2 plats que hi ha, per exemple, de primer tenim la sopa de carbassa amb espècies, després tenim l'amanida de granada. Granes perquè hi ha... Hi ha els grans de magrana. Que costa tant de treure. De magrana, sí. Hi ha mango i hi ha tofu, que és el formatge de soja. Llavors tenim l'estrússel, que és de quel, que és una col especial, amb blat de moro i també una mica d'amanit amb salsa romesco. I llavors, de segon plat, tenim la Vegeburger, que és aquella hamburguesa vegetal, amb el seu acompanyament, amb l'arròs, l'amanida i més verdures, sí. La sopa Ramel, que porta fideus d'arròs, el tofu i les algues. Això és nou d'aquesta setmana. I llavors ja tenim un plat més d'hivern i
més català i que sembla que es pugui assemblar al plat de la cuina més catalana, que és un estofat de mongetes blanques amb embotit vegetal. L'embotit vegetal, Sí. quina diferència té, a part que és vegetal i total, Clar. però amb quins productes el feu? Perquè s'assembli amb Sí, l'embotit normal. amb soja i gluten de blat. Soja i gluten de blat. Sí. Molt bé. Tot això, veritablement, és una cosa que se'n parla en aquest país de fa molts pocs anys. O no? Bueno, aquí a Barcelona ja hi havia restaurants de fa molts anys. Al carrer Canuda n'hi havia un de poder tindria ara 50 anys. Carai. Sí, però una cosa absolutament minoritària. Minoritària fins fa uns 25 anys. 20 no, ja fa 30 anys que n'hi havia 2 o 3 de restaurants. En una ciutat com Barcelona no... Sí, i ara ja quasi no es som veu. més de 40. I ara són més de 40. Ara sí que hi ha una clientela fixa que ja fa possible Sí. anar pensant que se'n poden obrir més encara de restaurants. Sí, jo penso que sí, té molta acceptació i a part molts estrangers, a la zona turística que estem nosaltres, doncs molts clients són estrangers, turistes que passen per aquí, pels entorns que tenim de l'Església del Mar. Em deia una noia del teu personal que en aquesta casa que estem concretament el 50% és clientela turística. Sí, una cosa així és. En canvi, possiblement al Raval el número és molt inferior. Potser sí, hi ha més gent de l'entorn, sí, d'oficines o que coneixen el restaurant i volen menjar bé i sentir-se bé. I volen menjar bé, ha dit. Bueno, sí. Perquè, tenim un producte. Menjar bé i pair bé. Pair bé, això, menjar poc i pair bé. Els 3 restaurants fan exactament el mateix menú cada dia o els menús varien? No, anem canviant plats nous cada dia, però amb els 3 restaurants el mateix. I a les nits? A les nits ja és a la carta. A les nits ja pots fer més plats a la carta, que és bastant variada. I, per exemple, a part d'aquests, què veuríem a la carta? Que podem dir... Són plats més sofisticats, podem dir? Això mateix, sí, una mica més sofisticats, sí. Per exemple? Sí. Per exemple, hi ha els espaguetis, hi ha doncs, els pica-pica de vegetàlia que fem primer, hi ha l'humus, els nuggets, una parrillada de verdures, les sopes del dia, paella vegetal també, doncs verdures i mozzarella, el curri tailandès, el risotto, que també el tenim aquí, llibrets de seitan amb formatge, lasanya i tot tipus de pasta que es pot adreçar després amb les diferents salses que tenim. De totes maneres, em sembla que està molt clar que el Salvador Sala, on està més i on porta més directament la direcció, és a Castellcir. Sí, que el restaurant, doncs gràcies a Déu, porten uns altres que ja funciona, i jo si vinc un dia o 2 la setmana i prou. També aprofites per dinar i... Això mateix, sí. I portes una vena que no perdis res qualitat, que tot és igual, no? Sí, no, i a part doncs tinc molts amics que venen i em diuen com va. Si alguna queixa et diuen... Sí, això mateix. Que m'ha semblat... Sí. I a veure, anem a Castellcir. Quants productes feu ara i quines són... Com vau començar, quin producte vau començar i com ha anat evolucionant? Bueno, a Vegetàlia vam començar amb 3 o 4 productes, els 3 que he dit, del seitan, tofu i tempeh, que són proteïna vegetal i la col fermentada, que aquesta col és collita nostra pròpia i fem com un xucrut, que això és la verdadera alimentació, que és el verdader aliment, medicament. I d'aquests 3 o 4, quants en teniu ara? Ara, doncs, fabricats nostres n'hi ha més de 100, més de 100 variats, i distribuïts més de 1.000. Distribuïm d'altres productes doncs d'arreu del món, sí. Però que controleu perfectament perquè estigui de dins de la vostra línia. Això mateix, sí.
Quin és el fruita més curiós que distribuïu? O més nou? O que menys coneix la gent i dius té molt futur? Bueno, ara doncs el que tenim molt, que és una novetat, que als Estats Units ja es gasta molt, és un tipus de col que es diu quel, s'escriu amb K. I la quel, que és una col rissada, que no fa un ull compacte com les altres cols normals, sinó que és per anar-li traient les fulles. I va creixent, és una col entre col i escarola, diguéssim. No parlem de begudes, esclar, Sí. això també és important. Sí, la beguda de civada, que és com una horxata de civada. Molt bé. Escolta, veig la civada és un producte que se n'està parlant cada dia més, precisament. Sí, perquè és molt beneficiós, molt baix de gluten i que s'assimila molt bé per l'organisme. Doncs escolta, fantàstic. porta calç. I esperem que aquest restaurant Vegetàlia, que ja en teniu 3, segueixin 4, 5 i més. Bueno, Déu dirà, hem de anar fluint amb la demanda i sense forçar la màquina, vull dir, que vagi suau, alimentant la vida a la seva manera. Sí.